projecte de TV3 a la carta està pensat per oferir a tota la població els continguts de TV3 que els puguin veure en qualsevol moment, el moment que ells vulguin i en qualsevol aparell, en qualsevol dispositiu, intentar arribar al màxim d'aparells possibles, que puguin veure per internet, amb l'ordinador, amb el mòbil, i també aquest any també hem fet el projecte que fos amb els televisors connectats, amb les consoles de videojocs, és a dir, que des de qualsevol dispositiu pràcticament es pugui accedir al TV3 a la carta. Com a aspectes innovadors del TV3 a la carta podem destacar que la versió per internet ofereix una nova interfície molt novedosa i original, bastant diferent al que són els serveis de vídeo per internet, i també que hem entrat en el terreny de les televisions connectades i oferir el servei del TV3 a la carta pels televisors, el que es diu la televisió híbrida, que rep la senyal de televisió i també la senyal d'internet i ho combina tot en el mateix aparell. Doncs estem treballant amb aquests sistemes i també provant i hem fet un pilot amb l'estàndard de l'HbbTV, que és l'estàndard cridat per a ser el més utilitzat per la televisió interactiva. Jo crec que el TV3 a la carta li ofereix a l'usuari un avantatge molt clar, que és que pràcticament des de qualsevol lloc, en qualsevol moment i des de qualsevol dispositiu pugui veure milers i milers de vídeos de TV3 en qualsevol moment i en molt pocs segons aconseguir-ho, des d'un telèfon mòbil, des d'un televisor, des d'internet, des d'una consola de videojocs. És a dir, hem intentat arribar a que qualsevol persona pugui accedir als continguts de TV3 en qualsevol moment. De fet, va néixer l'any 2004, ja fa una colla d'anys, i des del primer moment vam intentar que fos un servei innovador i que fos diferent al que estaven oferint la resta de televisions. I aquest any hem seguit amb la línia, hem volgut donar algun pas endavant i oferir nous serveis i fer-ho una miqueta diferent del que estan fent la resta.